En aquest nou dia de pandèmia, en portem 528, per aquestes latituds del que més es parla i del que més polèmica porta és el tema de les falles. Poderós cavalleres el pecuni, quan en alguna ocasió fa bé, en altres moltes fa mal, i sovint origina l'home infernal, com diria el poeta nostrat del segle d'or valencià. Poderós cavalleres aquell que permet fer falles atípiques pel setembre, però no ha possibilitat ni fogueres, ni moros i cristians, ni festes populars. Gràcies que el món de la cultura ha procurat propostes segures i que una part de la societat ha sabut fer costat al que s'ha mostrat i es mostra, malgrat els xiulits fora de lloc en alguns pobles en què es ria, estava rient-se en València.